Josefa, com estàs? Escolta, escolta, has vist aquell arbre tan bonic on hi viuen tots ocells? Ah, sí, es veu que hi ha hagut un gran boom de naixements i han sortit pollets ben diferents. Exacte, però hi ha una cacatúa dins el niu que no diu ni piu. Perquè veu que tothom ja vola, però ella encara no, i s'ha de quedar al niu.